45. D'acord, mestre. Mestre, me fa mal la panxa i el cap, me trobo molt mal. Estàs cansada? Sí, molt. Melanie, ¿qué te pasa? Melanie. Melanie, ¿recordes si has desitjat? No sé, crec que... Deixa'm recordar. Bon dia, mare. Bon dia. Bon dia. Bon dia, mare. Jo per dinar, demà. Recordeu menjar una peça de fruita per a tindre energia per a la carrera. Jo passe de desayunar, damunt no vaig a córrer. Jo preferim menjar una poma per poder estar en forma, veritat? Jo també. Sí, en plena forma. Segur que les guanyem la carrera. Sí. Està molt bona. A mi m'agrada. És boníssima. Pues sí. Agafem un suc de... També fàcil. Un suc de taronja ara. Dona, què vols menjar per al matí? No sé. Hauràs de desayunar. És que jo no tinc ganes de menjar res. Què vols, una pizza? Si em fas alguna cosa perquè tens fam o et trobes mal, ja parlaràs amb mi. Has de desayunar i demà, si et passa alguna cosa, desayunar. Jo, desayuno o no desayune, vaig estar sempre en plena forma. No ho cregues. No, vas a córrer sí. Mentira. No, pase de córrer. Ja s'ha acabat el suquet, no, ja? Sí, ja està. Sí. Mira, bueno. Adéu, jo me'n vaig. Arribarem tots al col·legi. Vaya, anem. Vinga, agafa la motxilla. Adéu. Adéu. Adéu, mare. Adéu. Adéu. Ara vull recordar, mestra, i no he desditjunat. Ai. Recordeu, xiquets, que és molt important no deixar-se ningú menjar del dia, si voleu tindre energia. Claro. Nena, ¿dónde vas? Vamos a estudiar. Deja a los muchachos para otra oportunidad. De ahora vamos.